això, com que és un centre de comunicacions, bàsicament, doncs, per nosaltres la comunicació és molt important. Tenim moltes eines, totes elles relacionades amb el coneixement i amb la informació del territori i que ens permet gestionar la informació que nosaltres hem d'enviar. Aquesta informació ens entra per diferents canals, telefònicament, òbviament, i naturalment el 112, que és la nostra principal font d'informació. Anem actualitzant tots els estris i totes les eines que tenim a la sala, tenir tot a punt en cas de que sigui necessari perquè esdevingui una emergència. El que fem és estar atents perquè les emergències precisament tenen associat aquesta imprevisibilitat, és a dir, en qualsevol moment pot passar alguna cosa. Quan estem a la sala i ens entren informacions que poden desenvolupar una alerta o que ja directament veus que és una alerta, és una activació molt intensa, molt important, doncs, per estar a totes, no? En tots els sentits, per intentar ser ràpid, pensar clar, trobar totes les eines que poden ajudar a resoldre aquella situació i enviar el màxim de ràpid possible la informació que pugui ser d'utilitat per pal·liar la situació d'emergència. Aquí ens pot passar qualsevol cosa de tot el país i per tant hem d'estar constantment tenint ulls a tot el territori, a tot el país i estant amatents a què pot passar.